Comença el Telecris. Amb totes les notícies. De l'escola. Amb Eliana. Del món. Un noticiari per els alumnes de sisè. Hola, Hola, no us minegeu que aquest Telecris aplega carregat de notícies interessantíssimes. en aquest Telecris parlarem de la biblioteca de cuerdas y nudos, La visita dels alumnes de l'institut, de la trobada musical d'escoles en valencià, de la celebració del Dia de l'Esport, dels Premis Sant Bori locals, de la trobada d'escoles en valencià, de la xerrada de l'UPCA, de la presentació del projecte de primer dels minerals. L'alumnat dels col·legis de Meliana han tingut la sort de poder visitar l'única biblioteca de cuerdas y nudos. La biblioteca és especial perquè cada objecte té una història que contar. El dia 2 d'abril, dues alumnes de l'Institut, Maria i Carmela, varen vindre al col·legi per explicar-nos els canvis importants que trobarem l'any que ve. ¿Si la en mitad de clase? Depende del profesor y depende ¿Y también de la hora? de la hora, de lo que estéis haciendo. Si acabáis de venir del patio, no van a. ¿Por qué? El dia 3 d'abril, a la Casa de la Cultura Massamagrell, es va celebrar la trobada musical d'escoles en valencià. L'alumnat de tercer va interpretar Persones igual, Mar de plàstic i Som i serem paraules, dirigit per Maria José Barrés i Vicent Ros. La cançó Mar de plàstic és original del mestre del centre Vicent Ros. El dia 5 d'abril, tot l'alumnat de primària va celebrar el Dia de l'Esport, fent diverses activitats, com ara colport, bàsquet, hoquei, tir amb arc, etc. Va ser un dia molt divertit. Una alegria plana sense normes tinc, una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'ha acabat. una esperança Queda esperança quan vaig avançant. queda esperança i no cal plorar, són camins d'amor i llibertat, no cal plorar, són camins de lluita i llibertat, una alegria. El 5 d'abril es van entregar els Premis Sant Bori locals. L'acte començà amb una batucada oferida pels alumnes del sisè dels 3 centres de Meliana.
escoles en València. Moltíssimes escoles de tota l'Horta Nord acudiren i varen fer tallers on els xiquets i xiquetes jugaren i es divertiren. El dia 9 d'abril va vindre un membre de l'UCA a fer-nos una xerrada sobre l'autoestima. Es va donar consells sobre la nostra salut i la nostra higiene i així millorar la nostra autoestima. Se recomiendan 8 vasos de agua al día, ¿por qué? Para hidratarse bien. Para hidratarse bien. Si tú te hidratas bien, tu cuerpo funciona mucho mejor, ¿vale? Te regulas mucho mejor la temperatura, vas mejor al baño, eliminas más toxinas, ¿vale? El dia 9 d'abril, l'alumnat de primer ha presentat el seu projecte dels minerals. Han exposat les activitats que han fet i tot el que han après. Després cantaren cançons. Enhorabona pel seu treball. Soc un mineral molt dolgut. A mi pots fer collars allargades. Ai, no pot ser allargades. Qui soc? El diamante. No. El oro. El oro. Sí. Sobre tronc d'un vell se clava la lluna com el punt d'una i Confiem que us hagin agradat les notícies d'aquest mes. Fins al pròxim. Adeu. Adeu.